El Festival de les Diversitats és una cita anual que té el CJB, en la qual intentem promoure tota mena de diversitat entre els joves i les joves i els nens i les nenes que participen als espais associatius. Esto es un taller de tiflotecnología y también hablaremos pues eso, de la última generación de iPhones, de móviles cualquier y de ordenadores. Aquí hacemos el taller de vida independiente, la parte escolar de educación, que trata sobre cómo acceden las personas con baja visión o ceguera a material educativo. I avui fem una activitat de sensibilització i un taller de braille per a les criatures perquè sàpiguen com funciona això del nostre alfabet i la manera en què llegim i escrivim com la resta de les persones, però que ho fem amb el mètode braille. Y estamos haciendo la actividad Rumors de Pedra. Consisteix en un mur, com veieu aquí darrere, és un mur que es va omplint amb idees que inicialment té la gent sobre las personas inmigradas. Y bueno, hemos ido con niños pequeñitos para guiarlos con bastón, hemos hecho actividades en silla de ruedas, hemos hecho actividades, bueno, para que vean cómo una persona ciega puede jugar, puede hacer otras cosas sin tener la vista o sin tener las piernas. En aquest taller el que hem intentat fer és explicar una mica com és el dia a dia d'una persona amb gos guia. Hoy estamos aquí para dar un taller de diversidad afectivo-social en el que explicamos la diferencia entre género y sexo, las diferentes orientaciones sexuales que hay y bàsicament para romper tabús i prejuicios. Ara a la nit celebrem amb 3 concerts, un de Marala, un de Ghost Trip i un de la Golden Beat. Som Marala i celebrem la diversitat. Som Ghost Trip i celebrem la diversitat.